La Generalitat ha aprovat i acordat amb l'Ajuntament de Valls un projecte de millora del tram urbà de la carretera de Picamoixons al seu pas pel barri de les Comarques. Les obres preveuen ampliar la vorera actual fins a 2,5 metres en alguns punts. Incideixen sobretot al tram del vial que uneix la rotonda d'accés a Mas Clariana amb el barri de les Comarques, on la vorera és gairebé inexistent, amb la voluntat de transformar la carretera en una via urbana. L'objectiu és relligar els tres barris de la zona sud, perquè a peu és molt complicat pel tema que els accessos, les voreres són estretes, no hi ha enllumenat, i per tant serà un vial urbà que millorarà molt els tres barris de la zona sud. El projecte, però, va més enllà. Inclou també la il·luminació de la rotonda d'accés als barris i l'asfaltatge de tot el tram de la carretera des del barri fins a l'accés a la 27 per la carretera de Picamoixons i també, per l'altra banda, el tram que completa l'entrada a Valls des del nou vial que es va obrir per connectar la C-37 amb la Nacional 240. En aquest punt també s'habilitarà una vorera. En total s'intervindrà sobre més de 2 quilòmetres de carretera amb un pressupost de 600.000 euros. Una vegada finalitzin les obres, el tram urbanitzat passarà a ser de titularitat municipal. Un cop fetes les obres, l'Ajuntament assumirà el que és el manteniment ja de rotonda de la viela de la carretera del Cuber fins a la rotonda de la 27 de la carretera de Picamoixons. Passarà a ser doncs vial de la ciutat, vial municipal. La Generalitat, una vegada aprovat el projecte, està elaborant actualment el plec de clàusules per poder licitar les obres. Es preveu que l'actuació es pugui dur a terme durant el segon semestre d'aquest any.